els Barra Brass Quintet presentaven ahir el darrer dels actes del Festival de Música d'enguany. El seu era un espectacle on el protagonista era el vent metall i la seva sonoritat. Els cinc professors de la banda musical de Barcelona que componen el grup començaven la seva actuació amb un infiltrat entre el vent metall que els identifica, la percussió. Aquesta, però, només els acompanyava de la mà del mestre Reig durant la primera peça. El concert, que es dividia en dues parts, oferia girs inesperats i originals. I és que els cinc músics arribaven a sorprendre el públic apropant-se i interpretant des de la mateixa zona de butaques el famós cànon de Pachelbel. Una actuació, doncs, diferent i original, amb ganes de calar en el públic. I que, a través de les vibracions d'aquests instruments, posava fi a un 11è Festival de Música que acaba satisfet i amb molts projectes en ment de cara a l'any vinent.